Hola a tots. Nou vídeo al Bancalet. Avui fem gazpacho manchego. Comencem. Com us he dit, avui fem gazpacho manchego. I seguim en la llista de reproducció de la cuina de Carme. Endavant, el gazpacho manchego. Comencem pels ingredients. Primer tenim bajoca roja, ceba i alls tallats a trossets, tomaca ratllada, carn de pollastre i conill, pebrella, romer, pebre negre, colorant, pimentó dolç, safrà, oli d'oliva, sal, aigua i les tortes del gazpacho. Primer infusionem romer i pebrella i ara vos diré el per què. Comencem posant oli a la paella. I afegim la carn. L'hem de sofregir molt. Que estiga ben cuita. Quan ja la tenim, afegim la bajoca roja, la ceba i l'all que hem tallat a trossets. I continuem sofregint. Una vegada està tot ben sofregit, agafem una cullerada de pimentó dolç, remenegem un poquet i tot seguit posem la tomaca ratllada per a que no es creme el pimentó. Remenem i que s'ajunte tot. Deixem sofregir fins que la tomaca estiga ben sofregida. I afegim aigua. Jo he calculat que per a 2 paquets de les tortes de gazpacho vaig a gastar 2 litres d'aigua. No volem quedar-se sense ni tindre massa caldo. Així que més o menys 1 litre per cada bolsa de tortes. Ara posem el pebre negre, posem el safrà i una miqueta de colorant. Posem sal i tastem fins que trobem gustoset.
Ara és el moment d'afegir la infusió que teníem preparada, que no ho he gravat, de pebrella i romer. L'afegim al caldo. I jo ho cole per a que no trobem aquestes busquetes d'aquestes herbes, no se les trobem en el menjar, sinó ho coles i tens el mateix sabor. Afegim foc per a que comenci a bullir i estem 20 minuts bullint en el caldo només, per a que agafi gust. Una vegada passat aquest temps, afegim les tortes del gazpacho. Hem de controlar no quedar-se sense caldo, per a que queden prou caldosetes. No massa, però prou caldosetes. Tapem, controlem el foc. Com veiem, va agafant color. Com veieu, no estaven roïns del tot, perquè no han sobrat gens. Bé, fins així el vídeo d'avui. Digueu-me què vos ha semblat, si vos ha agradat la recepta, com ho veieu, i qualsevol comentari que vulgueu fer-me, me'l feu. Fins la setmana que ve. Adéu.